Bé, bona vesprada. Estem ací en Paco Hilario Gisbert, que és el pastor de l'Església Evangèlica ací de Vila-real, del centre cristià que tenim ací, al carrer Aviador Franco, i també és coordinador de l'assistència religiosa evangèlica a les presons de la nostra zona, no? A Castelló 1 i a Castelló 2. I estem ací perquè anem a parlar una miqueta a partir de la moció que des de Compromís per Vila-real hem presentat per a la dignificació i la memòria dels cementeris com un espai de llibertat. És cert, abans ho comentàvem, que ací a Vila-real la confessió evangèlica no troba gairebé cap problema actualment per a poder soterrar-se al cementeri municipal, però no ha estat així sempre. Aleshores, si ens pots contar una miqueta quines problemàtiques es trobava abans aquesta confessió religiosa? Molt bé. Sí, bueno, el dret de fer un enterrament al cementiri municipal pues, no era reconegut per a les persones que no eren catòliques, no? I per això pues, els protestants o els evangèlics pues, eren soterrats al cementeri civil, no? I bueno, no va ser fins l'any 70-72 quan per primera vegada o per lo menys d'una manera més oficial se va tindre un enterrament en la part municipal, no? Doña Petra Alarcón, que va ser soterrada ahí al cementeri municipal de Vila-real. Molt bé. I aquesta fita d'aconseguir que una vilarealenca de confessió evangèlica poguera soterrar-se al cementeri municipal i no ser relegada al cementeri civil, que recordem que era el cementeri on anava gent d'altres confessions i també la gent que s'havia suïcidat, és a dir, la gent que no era extremadament catòlica, era fruit també d'unes reivindicacions que es van fer a Castelló, no? Per aquesta època, i que van fer que els municipis volgueren... Clar, sí, nosaltres tenim, hem replegat històricament que va ser en l'any 70, en l'Ajuntament de Castelló se va fer una reivindicació, els evangèlics se van unir per a demanar que se poguera soterrar al cementeri municipal perquè efectivament va faltar un germà nostre en la fe i no volien fer l'enterrament, no volien fer-ho en el cementeri municipal, no? Aleshores se va fer una manifestació que crec que està en la hemeroteca dels periòdics d'aquella època, està recollida ahí, i fins i tot va tindre que intervindre el governador civil d'aquella època, en l'any 70, i ell va mediar per a que finalment se poguera fer el soterrament al cementiri municipal de Castelló i gràcies a aquesta intervenció del governador civil va sentar un precedent que probablement això és el que va fer servir també per a quan els altres municipis prop de Castelló, properes de Castelló, van poder fer els soterraments amb la resta de les persones del poble. I actualment, ja que sabem que no trobeu cap conflicte a l'hora de fer el soterrament al cementeri municipal, però trobeu algun problema a nivell de lo que representa tota la cerimònia o tot el procés que és des que una persona falta a sa casa o a un centre hospitalari fins a que és soterrat o incinerat? Normalment no trobem problemes, normalment és molt raro, però sí que quan tenim que fer les seques fúnebres i tot això, sempre n'hi ha, com això s'ha privatitzat i està en mans dels tanatoris i tot això, n'hi ha alguns tanatoris que no ens deixen fer ús de la capella, no ens deixen, a vegades fiquen algun problema
és que això és una capella catòlica i no sé si tinc que parlar en el retor, a veure si ell vol budissar la capella i aquestes coses, no? Però gràcies a Déu el que és per ara és molt raro, no? Però de vegades se n'ha donat, de vegades sí que han tingut algun problemeta i bé, doncs han tingut que fer una miqueta de força i dir, home, no ens importa si ni en imatges, no ens importa si simplement volem fer... És a dir, que vosaltres adapteu al que vos deixen. Nosaltres no mai han tingut... No, és que m'he que desmuntar tota la capella perquè la meva fe diu que això no pot ser, que... No, nosaltres sempre hem intentat cordialment adaptar-nos perquè per a nosaltres l'important és tindre aquest últim record de la persona que ha estat amb nosaltres, fer un apoyo i un ànim per a la família que ha perdut el seu ser querit i volgut i res més. Ja és un moment suficientment dur com per a... Exacte, perquè per a nosaltres, en la nostra fe, nosaltres estem ja davant del Senyor. Nosaltres el que demanem concretament a la moció és, pel que fa a la confessió evangèlica, és una placa commemorativa que recorde a aquesta senyora, Petra Alarcón, que va ser la primera persona evangèlica que va poder soterrar-se a aquest cementeri municipal. Però d'altra banda, el que demanem és que s'habilite un espai que actualment no existeix per a altres confessions religioses que puguen tindre una representativitat hacia el poble, com pot ser, per exemple, la confessió musulmana. Teniu coneixement de que això succeïa així a Vila-real encara, que tot i tenir una representació gran a Vila-real, la gent musulmana no tenia un espai per a soterrar-se així a Vila-real? Bueno, nosaltres concretament no sabíem així molt bé com fem els musulmans, però suposo que clar, ells tenen la seva forma de fer els soterraments i se deuria tindre, ja que ells estan dins també dels acords de l'any 92 i estan reconeguts com una entitat religiosa, part d'aquest reconeixement té que veure també com deixamos fer en les litúrgies i tot el que té que veure en la nostra forma, en la nostra fe, com se té que fer les coses. Aleshores, jo crec que no és que s'està demanant, no sé, una cosa molt alocada, sinó simplement el tindre aquesta oportunitat, més que res perquè n'hi ha moltes persones de religió musulmana, aleshores no només gent que sigui dels països àrabs, sinó n'hi ha gent també d'ací, que ja ha nascut ací. Exacte, que ja ha nascut ací, que a més s'han relacionat amb persones d'ací, occidentals. Que dintre de la vostra comunitat crec que també passa un poc el mateix. Vosaltres també teniu gent que és d'altres llocs del món, d'altres territoris del món, i que potser sí que tenien una tradició de quan faltava una persona retornar-la al seu país per poder soterrar-la, però avui en dia que ja porten moltes generacions així, igual algú decideix quedar-se, que tinga aquesta possibilitat de poder fer-ho amb totes les garanties. Exacte. Aleshores també n'hi ha espanyols que s'han convertit a la fe islàmica. Aleshores, si les exequies que fan per a soterrar a la gent són diferents, s'hauria de tindre aquesta oportunitat de fer-ho en conseqüència a la fe que tu tens. I pel que fa a la commemoració, què faríem a la primera dona, en aquest cas evangèlica, que va aconseguir soterrar-se amb total normalitat al municipi de Vila-real, al cementeri municipal? Considereu que aquesta placa simbolitza una fita històrica per a la vostra comunitat o què suposa per a vosaltres? Bé, més que un hito històric, més que res és el reconèixer una situació que
gràcies a Déu, s'ha superat i ja no la patim, no? Finalment podem tindre una exèquia fúnebre aleshores com qualsevol un altre, no? Sense tindre diferències, no? Discriminació per qüestió de religió. I això seria un moment històric, sí, per el que és també per a la ciutat de Vila-real, perquè se va arribar a un punt on, sense tindre que fer una gran manifestació ni coses d'estes, sinó que les autoritats municipals d'aquella època van reconèixer que això era algo que ja no tenia sentit i per fi van deixar que s'enterrara dins del cementeri municipal, no? I òbviament per a la família també seria algo important, no? Alguna qüestió per a ells com a família, no? Que està patint i aquestes coses, seria un reconeixement de que han tingut a la primera persona que se va deixar soterrar en el cementeri municipal. I el que més és important que públicament se pugui tindre aquest reconeixement, perquè és una qüestió de normalitzar, de fer una normalització de les coses, no? Perquè a vegades se parla molt de la igualtat, se parla molt de la llibertat religiosa, però quan ens trobem a les coses pràctiques de la fe diversa que n'hi ha en el poble, a lo millor ens topetem de que no n'hi ha tanta llibertat com se diu, sinó que de vegades, si ens donem compte, per qüestió de tradició i perquè no ens plantegem que n'hi ha gent que pugui fer les coses d'una altra manera, podem caure en la qüestió de que se fa una discriminació, no? I jo crec que aquesta placa faria aquest reconeixement de que això se va trencar, de que això se va acabar en aquest moment que van deixar que se soterrara el cementeri municipal de Vila-real. Un cementeri que al cap i a la fi municipal, no? Hauria de ser per a tots i totes els municipis que estem al poble. Sí, clar, perquè curiosament jo crec que a l'hora de pagar els impostos i a l'hora de fer els servicis com els altres, no crec que ens discriminen negativament, sinó que se pagui també els impostos, tingues la fe que tingues, dona igual la religió que tingues, se té que pagar l'IBI, se té que pagar les basures, se té que pagar tot, se té que pagar l'aigua, la llum, i ahí quan arriba la factura no dius no, este que és protestant, a este no li cobrem. Correcte. No, nosaltres som part també i també se té que tindre aquest reconeixement de poder fer les coses d'acord a la nostra fe. Doncs Paco, nosaltres portem aquesta moció per al plenari que se celebrarà el proper dimarts, dia 24, si no m'enganye, i esperem treure-la endavant i que aquesta placa siga una realitat. Nosaltres, de tota manera, us mantindrem informats d'això com ix endavant i sabeu que per a qualsevol cosa, doncs així estem, com hem estat. Molt bé, moltíssimes gràcies. De part de Centre Cristià donem les gràcies per tindre aquest reconeixement i per poder veure més enllà de lo que fa la majoria i que n'hi ha també parts xicotetes del poble que també fan les seues coses i estem ahí. De fet, jo crec que ara que estem una miqueta en el tema del memorial democràtic, este mes, crec que és una bona oportunitat per donar també memòria i portar això perquè això també forma part d'aquesta democràcia que vam aconseguir, de que tots i totes puguem estar convivint, siga quina siga la nostra confessió religiosa, i convivint no sols en vida, sinó després d'ella també. Clar. Molt bé. Moltes gràcies. A vosaltres. Gràcies, Maria.